Que ve a presentar así a la Fira del Llibre y va a la redundancia Versos per Versos, un recull de poesies satíriques que ha sigut publicat per Edicions 96. Salvador, benvingut. Per Versos. Sí, això té un sentit perquè jo entenc, bàsicament és sàtira, jo entenc que la sàtira ha de ser perversa i si fa falta ha de ser corrosiva. Sí, si no, no és sàtira. Si no és sàtira, si són brindis del sol, doncs... Pues, Està bé, a però... Més, si sobretot el poeta satíric o el dibuixant satíric ha d'estar exposat a que lo diguin els mandataris. Què trobem en els budells d'este llibre, d'estos versos perversos? Què trobem? Versos perversos bàsicament és una recopilació de tota la meva obra satírica, que penso que és molt ampla, dels últims 15 anys. És a dir, pillem l'inici de la bombolla immobiliària, l'explosió de la bombolla immobiliària i la caiguda de l'imperi romà. No? Jo, bàsicament, ara sentiu ahir Déu de pecat mortal. Això és d'una operació que vaig... Els pecats mortals els tenen els altres, nosaltres no tenim. Sí, però és que el llibre és un llibre pecador. Nosaltres només tenim virtuts. No, no tenim virtuts. I les que no tenim molt les inventem. Ja està. Per això, jo normalment escrivia sempre per a l'escenari. Tot el que escrivia pujava en seguida, ja estaria dalt. Una mala operació va... Però jo també escric moltíssim per a falles. No? I després per a diversos experiments que jo he fet, la majoria publicats en diversos mitjans i per diversos motius. I el que he fet ha sigut això, refondre-ho ordenadament. Hi ha un capítol que són perversions escèniques, que està tot allò que ha pujat a l'escenari. El capítol és perversions falleres, que té les gramàtiques falleres. He volgut fer sense massa pretensió, però un poquet didàctic, perquè jo he treballat molt que la poesia, a banda de sàtir, que sigui poesia, tingui criteris poètics, que no siguin rebles, no? Que no siguin profegades, no? I això té un treball que jo he volgut ahir compartir-lo amb la gent que vulgui conrear aquest gènere, que pensa que som deficitaris encara. O sigui, però sempre que... hem tingut una gran tradició de poesia satírica al País Valencià. El Pare Mulet, Bernat i Baldoví, i sobretot aquesta llarga tradició que tenim de poetes de poetes de falles, no? I sí. Que, ara està reviscolant un poc. Sí, ha sigut una sorpresa grata per a mi. I que a mi és de la gent de l'Associació d'Estudis Fallers que em va portar fa molts anys a València. Era prou desèrtic. Jo penso que ara estan volent traure valors des de les falles i més en això del patrimoni immaterial de la humanitat. Valors que no siguin tot ofrenes, que no siguin tot senyors pirotècnics pegant-li foc a les mascotes. Perquè les falles són sàtira. Clar, miren la poesia satírica i com s'han tirat molts anys, molta gent, fent altres coses que no... Poesia festiva, però molt descafeïnat, en la majoria dels casos, no? Horroses excepcions les hi ha, això està clar. Sorprenentment, jo sempre he escrit també correctament, ben assessorat, amb bons correctors, Maria Josep Escrivà, que està en 96, Tomàs Llopis, m'han ensenyat a divertir-me dignificant la llengua i fent-la sonar, no? Sobretot. Jo escrivia per interpretar, per dir-la poesia. I tot el que escrivia per a falles també anava pujant a l'escenari, paulatinament. El dia perquè m'ha sorprès que han començat a cridar-nos per a la facultat de filologia, fer conferències sobre poesia satírica, la burrera, que li dic jo, no? Ben ordenada, no? Que a banda de tindre la funció de divertir, és la de comunicar. No? I això quan te crida a la universitat i te diu vine, que tu comptes que... Què passa en el teu cos? No, m'ho prenc en calma, no? Jo sóc una persona molt humil, no? I
A mi les eufòries me les passo jo soles, però si deixar fer peus a terra i penso que és una... és bonic que tinguin en compte i que et consideren, no? I que aprecien, o sigui, que les pretensions són les que són. Perquè són poesies que en un principi estaven més enfocades per a ser, per anar a una falla, si les de falla, o ser representada, més a l'oralitat que passar un llibre, com ha fet Edicions 96. Jo sempre penso que, a banda de la crítica social, que hi ha molta, no? I alguna incendiària, qualsevol recurs pots... Jo, una xicoteta anècdota, una vegada, molt jovenet, em van dir de fer mantenidor d'una fallera major. No? Per raons que ara no venen al cas, però vaig saber de dir que sí. Jo havia criticat molt la oralitat, és el floripondio. Les floretes. Estava a l'expectació de veure per on isc. No? Jo, en la part és que tots alaben el que tenen davant, jo vaig començar a dir que m'han dit que és un acte seriós, no es pot fer crítica perquè el desduïs. Aleshores no vaig a dir ni que les escoles tenen goteres, ni que els aparcaments estan... Vaig a dir tot, dient que això no anava a dir, no? I quan arriba el moment de la fallera, els versos, això... Per careta té una rosa, per boqueta té un clavell, i entre cames té una cosa que no es veu però es suposa la millor flor del ramell. I la fallera, o sigui, ha sigut una amistat quasi familiar en el pas del temps, no? Que és, o sigui, una complicitat que pot enquadrar-se dins del terreny de l'estima, en la irreverència entesa d'aquella manera. No? El moment en què en aquell Alibaba i los 40 balcones, un edifici públic que tenia 40 balcons, que ha vingut la Guàrdia Civil i mos va fer tapar-ho. No? I se'l va córrer per tot arreu del país, i una falleta que no alçava mig metre. Tots els dies trípodes de gent que venia de Castelló a fer fotografies d'un paper d'estrassa que tapava un pecat. No? I al dintre de la crema, quan el foc li va enviar a fer punyetes el paper d'estrassa, l'ovació aquella, que això, hi ha que conrear-ho, perquè és que... I hi ha que veure l'eficàcia que té. Perquè és control social. Clar, com és el meu treball. Jo he tractat així, de que aquests passos que jo he pegat, moltes vegades pals de sec, de que oferir el poquet que sigui a tots aquells que vulguin conrear aquest gènere, que torna a repetir, pense que és deficitari. I ara sí tenim aquesta antologia, versos per versos, poemes satírics de Salvador Bolufer. Poemes satírics, poemes de la burrera, que has dit, que has dit tu, de la burrera. Perquè és que al final són premonicions, eh? Clar. Que ja t'han apartat. Jo feia les previsions astrològiques al calendari dels brillants i no m'inspirava en els astres, sinó en els asteroides humans que van pel carrer, no? Prevenir-les de venir, que ha de venir, no? Això. Clar, això, jo el que feia eren advertències. Si continues per ahir, passarà això, i això passava. I sempre ho encertava. Eren premonicions, i ahí està. Ja així està, en versos per versos, Salvador Bolufer. Ben explicat. Ben explicat. El peus de pàgina i introduccions, que pense que sorprendrà. Sorprendrà. Segur que sí. Publicat per Edicions 96, ha estat un plaer parlar amb tu i portar així a la fira del llibre la poesia satírica, que jo no recordo que s'hagi portat mai. Sempre hi ha una primera vegada, i aquesta primera vegada la portà Salvador Bolufer. Un plaer. Moltes gràcies a vosaltres i a la vostra disposició. Molt bé.